estem al tren i hem tingut uns problemes molt greus perquè... Però el vídeo no lo feia por la meva. Hem tingut un parell de problemes. Hem baixat a Cervera, hem anat a l'estació on hi havia ni Cristo, era l'estació dels Morts, i ens hem trobat un home. Bueno, el senyor de l'estació ens ha explicat que no, que s'havia anat al tren, ens hem quedat amb el carro, total, que ara estem agafant un tren regional que té 6 parades, pararem a Perpinyà i allà dormirem en un hotel de 5 estrelles. I després ja sé més. És allò? I els maniàtics, marxeu de l'habitació. Sí que vols beure? Bravo, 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 bravo. Pam pam! Hey! It's been good, baby. Hey! I need you on it. You gotta do it all. Vaya gente, perros. Ai, per què no va bé aquest